principi de la epidèmia de la sida eren temps terribles. La sida era una sentència de mort i poc es podia fer pels malalts més enllà de donar qualitat de vida perquè quantitat no la podíem aportar. Era importantíssim poder començar a fer recerca i poder contribuir d'una altra manera a lluitar contra aquesta epidèmia. Això va ser possible gràcies a l'obra social de la Caixa i a la Generalitat de Catalunya, que van creure en un projecte com l'IRSI Caixa per poder fer front a aquesta terrible malaltia.